Imatges dels moments de tensió viscuts durant l'acte final de campanya del Partit Socialista, on uns defensors del poble saharaui van mostrar el seu desacord i van reivindicar un canvi de rumb en l'actuació del govern espanyol respecte al conflicte del Sàhara Occidental. Les protestes van iniciar-se en el moment en què Zapatero va fer referència a l'ajuda que està efectuant Espanya a països com Haití o el Sàhara amb paraules textuals. Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, Sàhara llibertat, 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 Espanya terroristes, llibertat. Des de B5 Televisió us oferim aquesta informació a part de l'espai electoral corresponent al Partit Socialista, ja que des del nostre criteri informatiu basat en la llibertat d'informació sense pressió per part de ninguna corporació, hem cregut convenient oferir-los aquest contingut.